Hola, bona tarda a tothom. És una satisfacció que tots plegats, els que intervindrem en aquest acte en memòria del estimat Jacint Ros Hombravella i tots els que us heu connectat, tot i que ens agradaria tenir-lo present amb ell, hem tingut la fortuna de tenir-lo moltes vegades. Si haguéssim de dir algunes coses d'ell, alguns atributs, el professor, el mestre, el col·lega, Jacint Ros Hombravella, que ha estat un economista, com a ell li agradava dir, utilitzant la paraula de molt ofici, aquesta expressió que li pleia i que li agradava molt. Permeteu-me, com a degà del Col·legi d'Economistes de Catalunya, que hagi donat la benvinguda a tothom, em permetreu també que recordi algunes fites rellevants. El Jacint Ros Hombravella fou nomenat per la Junta de Govern d'aquell moment, presidida pel degà Jordi Conejos, col·legiat de mèrit. L'informatiu de l'Economista, que és una revista que nosaltres publiquem més o menys trimestralment, el número 93 d'octubre de novembre del 2003, a l'interès més alt, que era, podríem dir, el dossier d'aquella revista, estava dedicat a Ros Hombravella, l'economia i la política, Ros Hombravella, un economista mestre de vida, el meu professor Cinto Ros Hombravella i una entrevista específica amb Jacint Ros Hombravella. També el 18 de juny, a les 7 de la tarda, a la seu de Barcelona del Col·legi, es presentava el seu llibre de memòries, Jacint Ros Hombravella, pàgines viscudes d'un economista català. En la participació, en la presentació d'aquest llibre de memòries d'ell, per part de Joan Ràfols i de Joan Tugores. També és veritat que després la Societat Catalana d'Economies, si no recordo malament, el 16 d'abril, a l'Institut d'Estudis Catalans, es presentava també aquest mateix llibre en què ell donava una gran conferència. I jo diria, finalment, que una de les coses més reeixides i més encertades que hem fet, una colla d'economistes en la que vam tenir la iniciativa tres institucions, la Societat Catalana d'Economia, el Consejo General d'Economistes d'Espanya i el Col·legi d'Economistes de Catalunya, va ser fer-li un homenatge per part de totes les persones que volguessin contribuir amb articles amb un llibre que al gener, si no recordo malament, del 2019, amb un xocolata amb xurros que ens va convidar ell, molts dels que havíem participat en aquell llibre vam esmorzar acompanyant-lo i allò va ser d'un gaudi excepcional. Després, aquell llibre, i ara no sé si ho veuran una mica, amb una edició més pulcra, és el que s'ha editat, surt la seva imatge, surt el títol i surten les tres entitats. Bé, d'això n'estem molt contents i avui, amb aquesta memòria, donem pas a les institucions que ho han fet possible i em plau moltíssim ara donar la paraula al nostre president del Consejo General d'Economistes d'Espanya, el nostre estimat Valentí Pich. Gràcies, Anton. Bueno, jo primer de tot, moltes tardes. Desgraciadament no m'ha arribat a temps per poder presentar aquest llibre amb la versió definitiva, com ha dit l'Anton. És un llibre que va participar 34 col·legues de Barcelona, València, Madrid. Ha sigut tres entitats, com ha dit el degà, el Col·legi, la Societat d'Estudis, la Societat Catalana d'Economia i el Consejo. També tinc d'agrair que ha vingut una sèrie de persones que han esmerçat bastantes hores per fer això. Primer, l'Antoni Montserrat, especialment l'amic Javier Ferriol, i la que ha fet la bord de secretaria, que ha sigut l'Araceli Artisó. Tots sabem que el Jacint era una persona entranyable, a vegades de caràcter una mica difícil, a vegades, però era un acadèmic, però era un acadèmic que tenia una especial qualitat, estava molt apegat al territori, no? Al terreny. Jo només vull posar un exemple. Me'n recordo que fa 3 o 4 anys, amb l'amic Rafael Romero, a finals de juliol, en un dia de molta calor, anem a quedar a dinar a Mataró, i ell, i havíem quedat a dinar les dues, no s'havia presentat pràcticament fins les 3, i l'amic Romero va començar a estar preocupat perquè ell ja sabia que l'última ja feia anys que anava amb el bastó. I bueno, la realitat és que ell va ser tan animal que va agafar el tren i va anar caminant des de l'estació del tren de Mataró
fins al restaurant, que estava al mig de Mataró, i realment va tindre un baixón, el van tindre d'atendre, i ens van trucar una persona, dient que havia una persona una mica gran, que anava amb un bastó, i quan li anem a preguntar per què tu has vingut caminant, quan el Rafael t'ha dit que podia portar amb el cotxe des de Barcelona, ell va dir que el que volia era aprofitar el viatge per conèixer com estava l'economia de Mataró. Així era l'amic Jacint, era una persona que volia conèixer la realitat de les coses. Res més. Escolta, jo estic molt content d'estar en aquest acte. Vull agrair molt a la Societat Catalana, al seu president, a l'Anton, i a tots vosaltres que teniu el detall d'estar un dia. I em fa molta pena, de veritat, em fa molta pena que ell no hagi pogut veure aquell llibre que tantes persones han participat. Res més. Molt bé, moltes gràcies, Valentí Pich. I ara em plau donar-li la paraula al president de la Societat Catalana d'Economia, Eduard Arruga. Moltes gràcies, Anton. Molt bona tarda a tots i a totes els que ens veieu. Només dir que per la Societat Catalana d'Economia és un honor haver col·laborat i haver rebut moltes vegades el mestratge d'en Jacint Ros. Mestratge amb conferències i mestratge amb articles que hem reproduït en els nostres anuaris. El llibre que volíem presentar en presència d'ell, fet en col·laboració de les tres entitats, malauradament ell no l'ha pogut veure, però no ha pogut assistir a la presentació. Per tant, sabem que s'han endut el record, tot i que no s'han endut l'homenatge. Homenatge que avui crec que li retem. Només volia dir tres coses d'en Jacint Ros. Era un gran economista, era un gran professor i també era un gran català. Això com a característiques generals. Com a persona, a més, era excel·lent. Vull dir que crec que els tres que parlareu a continuació, l'Antoni Montserrat, en Francesc Reventós i en Jordi Becaria, sereu molt més explícits i recordareu el seu mestratge. Simplement, pels de la meva promoció, en els quals ells ens va donar classe com a ajudant del professor Fabià Estapé, recordem com ens va fer pensar, ens va fer reflexionar amb un tema crucial de política econòmica, que hi deia quin era el fil causal mesura-efecte. És a dir, com una mesura després té un efecte, i ens feia pensar sobre la intrincada relació entre aquests dos fets. És a dir, era un professor que ens ajudava molt a pensar. Moltes gràcies, us felicito per la iniciativa i et torno la paraula a Anton Gasol. Molt bé, i ara entrarem en el bloc que ell ha anomenat, l'Eduard Arruga, de tres economistes que faran una versemblança d'entre d'un aspecte cadascun d'ells que ja diré. Permeteu-me, ja que el Valentí Pich ha dit una anècdota, encara que sigui una mica de vanitat per part meva, tinc un correu electrònic del dijous 24 de maig de 2018, del Jacint Ros, en què s'estava presentant les candidatures pel Col·legi d'Economistes, la renovació de la Junta de Govern del Col·legi d'Economistes. I em diu: "Tan apreciat amic Gasol, tu que et coneixes bé la casa de l'economista, em podries avançar quelcom vers qui aixecarà per degà el proper 18 de juliol?" I ho fa així amb aquesta conya seva. "Hom, no en té ni idea, però sigui qui sigui, convindria que fora una persona amb molt de gas i, a més, oil. A tu què et sembla?" I jo li contesto: "Estimat Cinto, si els col·legiats no fan cap trastada, el fins ara candidat a degà, i per tant probable degà perquè només hi va haver una candidatura, és Gasol, tot i no portar IVA, perquè si no seria Gasòliva." Bueno, aquest era un parell de mails que vam creuar ell i jo. I ara sí, entrem en el tema formal pròpiament i em plau donar la paraula a l'estimat Antoni Montserrat, economista, amic i deixeble, que parlarà de Jacint Ros fent una versemblança d'amb ell com a economista. Montserrat, tens la paraula. Bona tarda a tothom. Jo crec que aquest és un acte molt emocionant per molts de nosaltres.
intentaré, diguem-ne, cenyir-me als aspectes més professionals de la figura d'en Jacint Rosenbrovella. I començaré amb una cita que crec que defineix la seva vocació. Deia a Economia, Ciència Útil, que estava a favor d'una economia con retorno social de los recursos que se dediquen, ya en docencia e investigación, adecuada para racionalizar empresas y gobiernos, políticas económicas, en general tendente a la mejora social. Amb això es definia, diguem-ne, amb una posició ben contrària a la del seu professor a London School of Economics, Lionel Robbins, que és el dels mitjans alternatius, etc etc. Sinó que l'economia ha de tendir al benestar de les persones. Jacint Rosenbrovella va ser doctor en economia i llicenciat en dret amb ampliació d'estudis a la London School of Economics, amb Lionel Robbins, com he dit, i amb Clapholz, supervivent de l'Holocaust, interessat a la metodologia. La metodologia serà una de les coses que més li interessarà a ell, tant des del punt de vista general de quina ha de ser la línia de treball de l'economia, com especialment des del punt de vista de la política econòmica. Després va continuar al Central Planning Bureau neerlandès en Tinbergen i aleshores va ser de seguida, encara no havia acabat econòmiques, professor de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, a Mansureda, normalment, amb l'STP, i després va estar a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Madrid, encarregat de curs a la Universitat de València, professor i després de l'expulsió dels perennes i després catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat de Barcelona un altre cop, síndic de comptes del 2000 al 2017. Com urbanista, destaca la seva activitat al Gabinet de Programació de l'Ajuntament de Barcelona, que ajudà a crear com a institució estable i a la revisió del Pla Metropolità. Això li va causar un enfrontament inicial amb l'STP perquè Ros volia intervenir sobre la realitat. I això el va portar a treballar a l'Ajuntament i a la revisió del Pla. A Madrid, Ros s'integrà a l'Institut Espanyol de Moneda Estrangera. Mantingué contacte directe amb el món empresarial, al Cercle d'Economia i al CEAM, per exemple, i amb les preocupacions intel·lectuals i socials. A la Caputxinada de 1966, que li va costar 2 anys d'expulsió de la universitat. A la tancada d'intel·lectuals de Montserrat, el 1970. A l'adhesió de la nova ANC, el 2012. I intensa activitat publicística en premsa diària i revistes, molt sovint orientada amb visió estapetiana i keynesiana contra l'ortodoxia neoliberal que ell considerava ineficaç. I t'ho explicava dient que, clar, que ell, amb alguns dels que s'havien anat als Estats Units i que ara tenien responsabilitats de direcció en el món empresarial espanyol, li havien compassat que tot allò no servia per res. Però bé, aquesta és la seva opinió i no hi entrem en més detalls. Podem considerar Ros com un institucionalista pels temes i els enfocaments, anàlisi de la política fiscal i monetària, de les administracions i com i en què l'economista pot aconsellar per la mateixa visió de variables com l'estalvi i la inversió. Res és teòric de la política econòmica, cap de files de molts dels deixebles d'Estapé i dels seus directes, finalista en temes d'economia aplicada i és també un publicista, com es defineix ell, en relació a la seva abundant feina periodística. Ell li agradava molt la premsa, des de Serrador o revistes de sentit general, com els diaris, el Correu Català o després La Vanguardia, etc. El País, etc. Ros posa els seus coneixements per donar sentit econòmic a la planificació urbanística i a la gestió municipal i, sobretot, a la crítica de les institucions. Això crec que serà un tema recurrent d'ell, per exemple, el tema dels dèficits d'infraestructures. Ros aplica i desenrotlla la visió de Gunnar Myrdal en quant a la necessitat d'explicitar els valors en política econòmica i a considerar l'economia com una ciència social. Una ciència borrosa, una ciència deslliçant, en termes que s'han explicat, als seus manuals de política econòmica i d'economia espanyola, de gran influència a les càtedres de política econòmica, on exerceixen nombrosos dels seus discípuls, especialment a Barcelona i a València.
Ros era el mestre que donava suport intel·lectual i seguia la vida professional de molts dels seus alumnes. Destacà així com a director de tesis. Aquí tenim, per exemple, Joan Clavera, que va la seva tesi la va dirigir, en Jacint Ros. Fou sempre un economista en procés de construcció, però guiat per tres motivacions centrals. La curiositat intel·lectual, oberta a l'assumpció de visions diverses en un món de successives ortodoxes dominants, la construcció d'una professió d'economista públic en un context inicialment hostil, la continuïtat en una opció moral basada en l'absorció de valors públics per sobre de l'individualisme, i amb una conclusió, la importància de desenvolupar vocacions i formar equips. Jo crec que aquesta tasca va ser molt important, li donava molt de pes. Ell rebia els alumnes a casa, els orientava, els hi buscava feines, els hi dirigia tesis, etc. El seu tema central per ell era el significat de la metodologia en economia i la política econòmica, el concretar al cap dels anys en matèries de política econòmica, que són les seves classes, i finalment l'economia ciència útil, que és d'on té la cita inicial. L'angle central d'aquest assaig és el de la preocupació metodològica per la situació i les tendències de l'economia, des del criteri bàsic de la seva utilitat en contra de l'orientació abstracta i formalista predominant, que quan és exagerada i exclusiva pot afectar el seu realisme descriptiu i a l'utilitat de les seves conclusions i a la necessitat d'avançar cap a una teoria normativa de la política econòmica. Tot això suposo que ho explicarà molt millor el seu deixeble, Jordi Vaqueria. Advoca per la necessitat de retorn social de la ciència econòmica en termes de rellevància, capacitat efectiva en els temes, amb una línia que ha utilitzat també Jané, que utilitza el terme economia efectiva. Potencial de producció, paper en la millora social, etc. Postula la progressiva sortida del corrent imperial en mainstream, recollint i afegint-se a trajectòries de correcció o reforma en ensenyament, investigació i anàlisi dels poders econòmics, suggerint un pes més gran de l'economia aplicada. Critica els fracassos de previsió dels economistes convencionals, com va mostrar la ineficàcia o inadequació de les propostes plantejades per la crisi del 2008. L'altre gran homenat de l'homenot, paraula que ell, home, diguem, que admirava molt Josep Pla, l'altre gran homenot de l'economia que el va marcar, a més d'Estaper, va ser Joan Cerdà. I comparteix ser home de conversa, de diàleg i de cerca d'aplicació dels coneixements en sentit útil a la societat. És a dir, que no podia afegir la seva participació en el debat públic. Cerdà avalarà en pròlegs en què es mulla dues de les obres més influents de Ros i Ausarades. Una, l'aptitud financera de Catalunya, en què vaig col·laborar també, títol que volíem denunciar el caràcter estructural de la insuficiència financera i bancària catalanes. S'ha dit precisament que el mèrit de l'aptitud va ser presentar les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya, no solament des de l'òptica de les transaccions comercials o des de les relacions entre ingressos i despeses de l'Estat, sinó des de la visió global de l'avanç de pagaments entre dues àrees econòmiques, traient conclusions específiques per al cas català. L'equilibri de la balança es tancava no solament amb impostos, sinó amb col·locacions sense important contrapartida de poder. Per tant, insuficiència d'infraestructures i debilitat de la influència política. Una altra obra també prorrogada per Cerdà va ser Capitalisme espanyol, de l'autarquia a l'estabilització, on passem comptes amb la política econòmica franquista, autàrquica, evitable, plena d'arbitrarietat i corrupció, i superreguladora, amb el seu grafat ja, seu fracàs ja a mitjans dels 50. Sobre Cerdà, Ros ha escrit la biografia intel·lectual en un llibre i n'ha conferenciat, com saber, com som Verstappé, a la Societat Catalana d'Economia. Del capitalisme espanyol se'n va fer diverses impressions i estabilar l'extensa còpia de fragments amb autors posteriors. Ros va continuar la recerca en política econòmica espanyola 59-73, on va afirmar la continuïtat del franquisme en també economia. Les reformes efectuades al quinquenni dinàmic foren les compatibles, o almenys les més compatibles, amb el quadre de forces del franquisme, tot reconeixent els esforços de Joan Cerdà amb el pla d'estabilització. I una altra obra col·lectiva en què Ros també hi ha pròleg del Cerdà és l'economia de Catalunya avui, on amb Emili Gasch torna a parlar del desequilibri de les balances fiscals i de pagaments. De Cerdà és el terme economia de distància, que entenc que vol referir-se als entrellaços entre fins i mitjans
com per exemple quan Ross va fer un estudi sobre els efectes inflacionistes d'una política antiinflacionista i assenyalava la frontera borrosa que sovint es produeix. Un dels altres temes de les seves recerques és el molt keynesià de l'estalvi. Les Cajas Generales de Ahorro en la Economía Española, 1967, és la seva tesi doctoral. Després té Ahorro con Avaricia, el 1997. I ara acaba de treure, de publicar i s'ha de presentar encara, Los errores de las cajas de ahorro y de la caixa, 1940-2019. Constitueix la seva darrera obra. A l'aptitud es denunciava la forçosa creació de valor sense contrapartida de poder i continua a denunciar la incapacitat per desgrallar un sistema financer propi a la línia de les recerques del Saldà i Baltan. En aquest sentit, Ross conversa també amb Vandellós, a Catalunya una economia decadent i més va sols, i a més Balsols postula una opció independentista recuperant Greixells. Estava en possessió de la Creu Sant Jordi i era orgullosament fill adoptiu del Masnou. A la seva darrera conversa de la residència, potser perquè estava molt content del llibre d'homenatge, em va dir: "Hem de tornar a escriure sobre l'autarquia." Estava recuperant-se i optimista. Quan se l'induen cap a l'ambulància, va dir, prudent però compromès, "Visca el Barça." Seguidor del ciclisme, a més del futbol, aficionat a l'art amb bon gust per la compra de pintura, amb amics poetes, enamorat de la Pilar, orgullós de la seva filla Adela, gran conversador, com ho mostra la penya Ross de les Set Portes, per on hi va fer passar tot l'aspecte polític i cultural del país, de Pujol a Raimon. La va portar durant més de 15 anys i continua, malgrat la desaparició també, de Muriel Casals, que l'ajudava. Jo crec que aquesta és la línia, no, ara podríem entrar amb el detall de les publicacions. Jo crec que amb una intervenció oral no és el cas de fer-ho. Jo crec que per mi, simplement dir que en Ros estava molt content del llibre d'homenatge i me'l va comentar i que era de les lectures que tenia la residència. Per mi, res més i moltes gràcies per haver-me convidat a parlar. Moltes gràcies, Antoni Montserrat. Francesc, hauries de preparar el teu micro obert, Francesc Reventós, que seràs el que parlaràs ara, però abans deixeu-me que digui que en el xat l'Eduardo Torres Ijar li diu al Jacint Ros "tio Tito" i recorda que l'adreça de correu electrònic, ja que he fet esment, del Gmail, quan ell tenia 60 anys, o sigui que estem parlant de 25 anys enrere, li va fer ell, i que es manegava molt bé amb aquesta adreça que 25 anys enrere li va crear l'Eduardo Torres. Per tant, moltes gràcies. I ara té la paraula Francesc Reventós, exdegà del Col·legi d'Economistes de Catalunya, que parlarà de la relació entre Jacint Ros i el nostre col·legi. Tens la paraula. Bona tarda, amigues i amics. La relació d'en Jacint amb el col·legi ve ja de molt lluny. Ens hauríem de remuntar els darrers anys del franquisme, en quan es va començar a organitzar l'oposició democràtica al Col·legi d'Economistes. Aquells anys eren molt moguts, tots els recordarem. Franco mor el novembre del 1975. L'any 77, Suárez guanya les eleccions a Espanya, les primeres democràtiques. I l'any 77, cap a finals, a octubre, és el retorn del president Tarradellas, per tant, eren uns anys molt moguts i els col·legis estiguen també en el seu nivell dintre d'aquests ambients. Els col·legis professionals, com la majoria d'institucions, estaven controlats per persones addictes al règim. El Consejo General de Colegios Economistas de España, el seu president era en Rafael Díaz Llanos, militar, i membre de les Cortes Espanyoles, i que en el Consejo General feia i desfeia ben bé com ell volia. Per tant, va semblar, en aquells anys de canvi, que s'havia de renovar la Junta i fer una Junta basada ja en principis democràtics i professionals. En Jacint es va incorporar de seguida a l'oposició democràtica i l'any 77, després de diversos intents i uns anys mogudets, doncs la candidatura democràtica va guanyar les eleccions, del qual jo em vaig ser degà, i en Jacint va entrar com a comptador bibliotecari, cosa potser que li havia anat molt bé després quan ha entrat a la sindicatura
o s'ha dedicat a escriure llibres com les memòries d'en Cerdà. El meu col·legi, un fet important en aquella època era el primer congrés d'Economia d'Economistes de Catalunya, en el qual l'acte inaugural, la conferència inaugural, la va fer en Joan Cerdà, que jo no ho recordo bé, però m'imagino que aquí hi havia la mà d'en Jacint, dades les seves bones relacions que tenia amb en Cerdà de Xeus. El fet destacat també del col·legi d'aquests darrers anys és l'atorgament de la titulació de mèrit, de col·legiat de mèrit, que és un reconeixement per la seva tasca professional feta durant tants anys, el mateix que li va fer mereixedor també de la Creu de Sant Jordi. I el que jo crec que va ser un gran encert de les tres institucions que avui estan aquí, Col·legi, la Societat Catalana d'Iniciatives i el Consejo General de Col·legios Economistes d'Espanya, aquest llibre que es va fer en homenatge al Jacint. Llibre que, curiosament, commemora els seus 84 i mig anys. Jo no havia vist mai cap llibre que condecorés es fa el 50, el 75, el 100, però això dels 84 i mig és tota una novetat. Bé, jo vaig tenir l'honor amb aquest llibre de fer un capítol que es deia ni més ni menys que La bomba del deute i el sistema monetari internacional. Quan això s'escrivia als anys 2008, hi havia la preocupació de l'alt deute que havia agafat molts països i el món en concret arrel de la crisi del 2008. El 2008, doncs, en aquest cas, doncs, els bancs centrals van molt quantitatiu easing, van inundar el mercat de finançament i amb un cost gairebé zero, i per tant tots els països van aprofitar per endeutar-se molt. Semblava que quan es recuperés l'economia, d'alguna manera s'hauria de tornar a nivells raonables de tipus d'interès i de finançament en els mercats. No ha sigut així. L'Institut Internacional de Finances, amb seu a Washington, en l'informe que fa de setembre d'aquest any, diu que l'endeutament mundial és de 253 bilions de dòlars. Com aquestes xifres tan grosses no es diu massa cosa, això equival al 322% del PIB mundial. O sigui que l'endeutament que hi ha públic i privat en aquests moments en el món, imagineu-vos de quina xifra estem parlant, 322% del PIB mundial. En aquest llibre jo em plantejava que el risc d'una nova crisi i la poca capacitat de reacció que tindríem, perquè la política monetària pràcticament es havia esgotat els cartutxos que tenia i els bancs centrals ja havien fet un esforç tan quantiós que semblava difícil que el tornessin a fer. I molt menys em pensava que la crisi la tindríem tan aviat. I ara amb el coronavirus ens ha encès la metja d'una crisi que estava anunciada però que en aquest moment ens ha esclatat a les mans. Les xifres que anem llegint i que cada dia són pitjors són esfereïdores per tot arreu el que mireu. Només mirant els endeutaments altíssims doncs, del Japó, de França, ja no parlo de Grècia, etc. Però els països també importants, com per exemple els Estats Units, s'estima acabar aquest any amb un endeutament del 131%. Espanya, l'última informació que ha donat el Banc d'Espanya és que estarem entre el 120 i el 125% de deute. Els països de la Unió Europea, de mitja, els de l'Eurozona, estaran al 97% quan el Tractat de Maastricht diu que com a màxim cap país hauria de passar al 60%. 97%. I el que és més sorprenent, el G7, els països més industrialitzats del món, tenen un endeutament públic del 137%. Bé, ja veurem després això, què passa amb tot això. Ara, terroritzats per la crisi, precisament els països del G7 van decidir, i en aquest cas ens han actuat amb molta agilitat, van decidir doncs, que aixecarien 7,2 bilions d'euros per parar el cop de la crisi econòmica i com a primer paquet. Bé, ja veurem una miqueta com evoluciona això perquè la història ens diu que promeses se'n fan moltes, però molts cops no acaben d'arribar
i que moltes promeses acaben després amb declaracions d'intencions. Veurem què passa aquesta vegada. Ara aquí entrem en un dilema molt important de la Unió Europea. Té un problema sobre la taula molt difícil. Francesc, perdona, però hauríem d'ajustar-nos una mica més al temps, perquè si no, com que hi ha moltes paraules, ho allargaríem més del compte. I no ens facis patir més amb el Covid i totes les... I tota la malastrugança que deriva. Doncs explico el dilema aquest que em sembla molt important com a economistes. Hi ha tres països a Europa, són França, Itàlia i Espanya, que tenen una situació de dèficit i d'endeutament molt elevada i, si no es prenen mesures, poden tenir el risc de fer fallida. Aquests països necessiten l'ajut de la Unió Europea si la Unió Europea ha d'aconseguir ajudar sense que suposi més endeutament ni suposi més dèficit. Aleshores, o la Unió Europea aprova la proposta de França i d'Alemanya de fer uns 500.000 milions per ajudar aquests països i això es fa en pla, diguem-ne així, doncs, de donacions sense retorn, però el problema que té la Unió Europea és molt important. En definitiva, en Jacín també va actuar en el tercer Congrés d'Economia i Empreses, que es va fer aquí al Col·legi d'Economistes el passat any 2018 i va estar en la comissió tècnica que cuidava de la qualitat de les ponències que es van presentar. En definitiva, avui és un acte en memòria d'en Jacint, és un acte en el qual nosaltres volem expressar la nostra estima i valia que ens mereixia el Jacint i constatem la gran pèrdua que ha suposat per la família, pels amics, pels deixebles, pels economistes i per l'economia. És una gran pèrdua i en Jacint, amb la seva vàlua i amb la seva amistat, crec que ens enriqueix a tots. I per tant, jo vull donar gràcies, Joaquim. I tant que sí, Francesc Reventós, una pèrdua de capital social i de capital intel·lectual que se n'hagi anat tan aviat. Per aquest maleït virus. Ara li donaria la paraula a Jordi Becaria, catedràtic d'Economia de la Universitat Autònoma de Barcelona, i que ell parlarà especialment sobre el mestratge de Jacint Ros en la formació d'economistes. Estimat Jordi, tens la paraula. Gràcies a tots, amics, i, evidentment, com diu en Francesc Reventós, una gran pèrdua. Però també aquesta pèrdua a causa del coronavirus, en el cas del mestratge del Jacint, és com també un fi d'una etapa. És el que intentaré dir-vos ràpidament. El seu estil de mestratge és un estil més proper al renaissantisme que no pas aquest estil que ara ens toca fer d'aquestes trobades virtuals. S'entendrà perquè, si tenim en compte què vol dir mestre, la persona que ensenya als altres, persona que domina una disciplina, persona que és guia d'una altra, això ha sigut l'actitud que ha tingut sempre en Jacint vers els seus estudiants, els seus amics, els seus doctorants. No? Aquesta actitud d'ensenyar, de dominar una disciplina, i de ser una guia d'una altra. Vull dir-vos que jo, que vaig començar l'autònom amb ell, d'estudiant, mai vaig anar a les seves classes. Mai. Que ningú s'enganyi. L'any 73-74 ja hi vaig tenir de fer un ensenyament virtual, no amb mitjans tecnològics com els actuals, sinó amb cartes. No? És a dir, jo estava lluny i amb cartes anava seguint els cursos del Jacint. És a dir, també tenia aquesta habilitat per poder-te ensenyar a distància, cosa que avui ens toca fer a tots. Jo personalment doncs, reconec el Jacint com a mestre i també em consta que molts economistes, clar, el reconeixem com a tal i per això estem aquí, en aquest entorn virtual d'aquest acte d'homenatge del Col·legi d'Economistes, que cal agrair. Perquè un mestre és guia d'una altra persona i ambdues es reconeixen com a tals. És a dir, un no pot ser mestre si l'altre no vol ser guiat.
mestre i deixeble comporta una duració d'aquest mestratge i no s'extingeix, més o menys dura, amb més o menys intensitat, però dura. I, per tant, jo em considero deixeble del Jacint fins avui i em segueixo considerant deixeble del Jacint sempre i en el llibre d'homenatge també, amb algo que vaig intentar fer, seguir una mica el que podria ser una mena de... què faria en Jacint amb aquests instruments metodològics que ell dominava i li agradaven. Aquest mestratge l'explica molt bé també en Toni Montserrat en el llibre d'homenatge. En Toni Montserrat refereix en Jacint com a curiositat intel·lectual oberta a l'assumpció de visions diverses, la construcció d'una professió d'economista públic, l'assumpció de valors públics per sobre de l'individualisme, i el resultant de tot això només pot ser la importància de desvetllar vocacions i formar equips. I per tant, jo crec que Jacint Ros en el seu mestratge es va distingir, i això també en Toni Montserrat ja ho ha dit, però ho sintetitzo, amb la generació d'idees i de dinamitzador de treballs. A ell li agradava abocar idees, posar idees damunt de la taula i que els altres els treballessin i ell també posar-se al mig d'aquest treball. També aquest seguiment dels alumnes, que més considerava, i al llarg de la vida professional dels alumnes, i això també ho explica el llibre de Pàgines Viscudes. Llibre que jo crec que, tot i que vaig ser el pròleg i el vaig tenir de llegir abans que es publiqués, cada vegada que llegeixo hi trobo coses noves. És curiós. És un llibre que està molt ben fet, tal com el té plantejat, i descobreixes coses de la seva vida més privada que potser mai havia explicat ni que allà el trobes. I entenent la seva vida, des de la seva infància, entens molts de les seves actituds també envers els altres i envers la seva professió. La direcció de tesis. Va dirigir moltes de tesis, però també va ser molt crític amb la manera de dirigir i els enfocaments de tesis actualment. Tal com avui dia es fan les tesis, xocava amb el seu tarannà. Les tesis per ell eren una cosa de corredor de fons. Quan ell em dirigia la meva tesis, parlant de l'any 76-77, jo no vaig anar mai a les seves classes, però ell em va obligar a anar als cursos de doctorat del Joan Cerdà. Jo anava a les classes del Joan Cerdà quan no havia anat a les classes del Jacint. No? I tenia la costum de trucar-me cada diumenge a la tarda. És allò quan arriba el diumenge, que estàs allò ja, oh, sense massa ganes de fer res, ell trucava per telèfon i deia, Jordi, com va la tesi? És a dir, això et feia trontollar, no? N'hi ha de posar, no? Excepte un dia em va trucar també a la tarda, més aviat del normal, pràcticament acabant de dinar, i em va dir, Jordi, tinc una entrada per anar a veure el Barça. Vols venir? I llavors, evidentment, vaig de dinar corrents de mitja a la tarda amb ell a veure el Barça, un partit del Barça. Per tant, tenia aquesta manera de dirigir, una manera distendida, però sempre amb una certa pressió. Mai et deixava de pressionar. Era molt també allò de, com d'entrenador de futbol, no? És a dir, pressió, però pes la teva. La metodologia de la política econòmica i els judicis de valor, que també seria referit a Antoni Serrat, explícit, si pot ser, no? Dels quals impliquen no sols els fins en aquests judicis de valor, també els mitjans. I aquí venia tota la seva metodologia, que explica molt bé en els seus materials de política econòmica, però també en el llibre Economia, Ciència Útil. I les seves publicacions, també els llibres i articles, ell es deia publicista i era la manera també d'extendre aquesta comunicació més enllà del que era el seu àmbit docent i, per tant, en el món en general. I un dels treballs de recerca que jo crec que va ser important per ell és l'estudi que també ja s'ha citat, de Joan Clavera hi va participar, aquest capitalisme espanyol de l'autarquia estabilització, aquesta edició, que llegint
i coneixent el llibre i després havent llegit les pàgines viscudes, jo crec que aquest llibre també era un homenatge al seu pare, al Ramon Ros. Jacint diu a les seves memòries, referint-se al seu pare, mai no va entendre el sistema econòmic franquista, que li venia en termes de control de preus i salaris i que havia de complir. És que és això el llibre de l'autarquia a l'estabilització. És a dir, Ros va intentar entendre i explicar què era l'economia franquista, allò que el seu pare mai va entendre. En aquells moments, quan fa aquest llibre, també tenia un peu que venia de València i troba a l'Autònoma de Barcelona, troba un ambient que després no va poder continuar. Era un ambient d'universitat nova, d'equip de treball de gent molt jove, amb molta dedicació, amb pocs alumnes, però va aconseguir fer aquest equip, que van sortir algunes tesis doctorals, i per tant el seu mestratge va començar també, ja venia d'abans, però allà hi ha una certa il·lusió. En els anys següents va continuar les seves recerques i aportacions molt individualment, tots ho sabem, els seus llibres són molt individuals. Jo també diria de manera terapèutica, és a dir, aquesta obsessió de seguir buscant, investigant fins a l'últim moment de la seva vida, pràcticament és una manera també de sobreviure a les seves pròpies tensions que també tenia. Ros també explica això, que aconseguia a l'Autònoma, 14 anys que es passa a l'Autònoma, però amb ell li pesava això de que era un campus lluny de la ciutat. Ros era un home de ciutat, és a dir, li agradava trepitjar la ciutat. Li agradava tant que quan jo vaig estar 5 anys de director del FIDOP, mentre va poder, venia a buscar-me al FIDOP per anar a dinar. Després, i venia en metro, i després en taxi. I després ja un dia em va dir, millor que quedem a prop de casa meva. No? Però li agradava trepitjar les rambles, li agradava recordar en aquella època en què la facultat va estar 2 anys a l'art del teatre, i per tant era una època per ell també que l'Autònoma ho va suportar malament, estar en un campus aïllat. I cal també doncs, destacar aquests aspectes no, d'aquest entorn de l'Autònoma, d'unes vagues que van començar en un període també doncs, abans últims anys del franquisme. Interactuava molt amb els professors de la facultat, tenia un grup bastant també adient que li acompanyaven, gent de dret, d'humanitats, de periodisme, i explicaré una anècdota, perquè anaven a dinar al restaurant de ciències de l'Autònoma, i allà els professors de ciències del laboratori tenien el costum d'anar-hi amb bata blanca. Anaven a dinar amb la bata blanca que portaven al laboratori. I en Ros un dia, i una altra gent, com la gent Giral, van dir que ells també tenien gran bata. És a dir, però la bata que portarien seria la bata dels botiguers, la bata grisa. No? És a dir, molt xocant, perquè la bata grisa, un dia es van vestir tots amb bata grisa i se'n van a dinar al restaurant de ciències i nosaltres també podem venir amb bata. Som científics també de bata, no? Perquè una mica la discriminació aquella de els que anaven amb bata semblaven més científics que els que anaven sense bata. El discurs estava a la deriva que prenia l'ensenyament de l'economia i això expressa també en el llibre aquest de Ciència Útil. Critica aquest aspecte de la docència molt metodològica, formalista, matemàtica, aquí expressa el que ell era bastant en contra d'aquesta manera de fer la docència econòmica i no es que li molestés la matemàtica, si tenia bons amics, en Carles Bonet, per exemple, contents, matemàtic. No? I llavors també tenia una perspectiva mediterrània, és a dir, el seu tarannà també tenia aquesta perspectiva de mediterrani, malgrat la seva estada a Madrid, que deia, diu les seves memòries, és on hi ha l'administració de veritat, no? Quan va estar a l'Institut Espanyol de manera estrangera i després també a la Complutense. Només cal veure en el llibre d'homenatge que heu publicat els autors d'on són. Són autors de Catalunya i de València, excepte dos honroses excepcions, en Carlos Moyo, sociòleg, amic seu, i també el seu amic en Lluís Terrafeta, que també ens ha deixat fa pocs mesos, i que va estudiar a Barcelona, de fet venia de Òscar de Montfort, que era i va estudiar a Barcelona. És a dir, qui fa el llibre d'homenatge és allà on ell ha fet
curat en el sentit del mestratge. No? I també el seguiment de cronistes es comportava com un metge de família. Però, si ho estàs veient... La recepta i la prescripció que considerava que anava bé. Feia dossiers, deia. I feia dossiers de tot. I llavors, sempre que tenia una notícia, un retall de diari, un llibre que feia arribar, i fins i tot el que ell en deia el seu llegat, els seus llibres i notes que anava distribuint de manera selectiva i amb cura. No d'una sola vegada. I una d'aquestes cartes que ja va començar a escriure amb l'ordinador, també li agradava escriure a mà, amb les notes, i inclús aquesta carta a màquina de l'ordinador, que és del mes de l'any 2014, acaba posant un asterisc i escriu a mà, algo així com diu Jordi Becaria Rausenc, asterisc, i a baix posa Perpinyà Grau, Déu-n'hi-do, Gaudí, Prim, és a dir, sempre estava amb tot, no? És a dir, cada persona coneixia tots els seus detalls. Diu, no t'estanyarà que ja fa un any estigui buidant i classificant els meus llibres de ciència trista, destinant-los a les persones adients, professionalment i per relació amb mi sobre el temps. L'any passat vaig fer els llibres de sistemes i economia socialista cap a l'Antoni Montserrat. És a dir, ell era el metge que prescrivia i anava passant la informació que era dient a cada un de nosaltres. Sempre va tenir doncs, aquesta preferència per la via epistolar, com diu també Eduardo Torres, li va posar el seu mail. Ell seguia preferint, inclús, quan feia el mail, també la carta. La carta, sí, a vegades no penografiada, però a vegades simplement una nota a mà, que haig de dir que jo no sé com ho podia escriure amb la seva vista, perquè a mi, que la tinc una mica millor que ell, em costa llegir de la lletra petita que feia quan feia aquestes notes. I també els comentaris al marge de les cartes metanografiades i escrites a mà. Doncs Jacint Ros ha sabut cultivar i mantenir les seves moltes amistats, però també ha sabut cultivar les seves menys en amistats. No es tallava i no es tallava en publicar-ho. I Economia, Ciència Útil i a Pàgines Viscudes trobem crítiques bastant punyents. No sols des del punt de vista de l'economista, que ell volia ser economista complet i d'aquest enfoc que no tenia de caure, tot i que deia les matemàtiques són útils, la econometria és útil, però no podem centrar-nos en això. Per tant, deixem-ho dir que personalment he de dir que a Jacint Ros li dec molt pel seu suport, que va començar quan el vaig tenir de professor aquest curs 73-74, que no vaig anar mai a classe, perquè estava a Madrid en servei militar i no podia anar a classe. També em va ajudar quan jo tenia una ordre de recerca i captura de la policia franquista al 75, donant-me inclús feina, i a l'octubre del 76 em va avalar com a ajudant de la Facultat d'Econòmiques de l'Obra. Per tant, el meu reconeixement, el meu agraïment, el meu deute permanent, i Jacint Ros, per un de tot, una gran persona, com s'ha dit, també, i un excel·lent mestre i economista. I avui honorem aquest homenatge que hem fet, i acabo també, com ha dit, una gran pèrdua per a la seva família i per tots els seus amics i deixebles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi Becaria. Deixeu-me dir que hi ha de l'ordre de 75 persones que estan seguint aquest acte d'homenatge i que permeteu-me dos frases, perquè l'Adela Ros, la filla, diu que per Nadal, quan anava a fer, ja estava molt feble, anava a fer una prova a l'Hospital de Sant Pau, li preguntava a la seva filla què li podia regalar, i li deia, ah, mira, estaria bé que em regalessis el llibre de Josep Maria Vegara, Història del Pensament Econòmic, que per cert, Josep Maria Vegara és col·legiat d'honor del col·legi, i també carrer estret del seu estimat Josep Pla. I escoltant-vos i llegint aquestes coses, penso quan encertat va estar el Valentí Pic, no sé si era el mateix dia 1 de maig o 2, que em truca i em diu, Anton, escolta, a cop calent hem de fer un homenatge al Ros Hombravella. No ho podem demorar, per tant, com amb ell sap manar molt bé, no ho sembla que mani, però mana, i aleshores em va dir, escolta, com dient, mou el que hagis de moure, però això ho hem de fer com més aviat millor. I jo, esclar, obedient i fidel, el president, truco al Montserrat, al Xavier Ferreols, al Maurici, el nostre gerent, i patapim, patapam,
per això avui estem fent aquest acte. Per tant, un encert absolut que va fer el Valentí Pic. I ara, sí que d'una manera molt més sintètica, entrarem a la segona part, diríem, d'aquest acte d'homenatge, que és que 6 persones també diran lliurement, expressaran allò que creguin oportú, però aquí, en aquest cas sí que us demano a tots, per no allargar-nos-ho, estem ja a prop de les 8, que sigueu el màxim de sintètics. Donaré la paraula en primer lloc al estimat i gran europeista Joan Clavera. Posa't el micro, Joan. Activa el micro, Joan. Ara. Em sents? Sí. Bona tarda a tothom i gràcies a les institucions per convidar-me en aquest acte d'homenatge. I d'en Jacint voldria dir 3 coses, perquè ja s'ha dit moltes coses, i alguna en repetiré. La primera, remarcar el seu caràcter idiosincràtic, és a dir, un caràcter molt propi, molt poc predible, i que se n'en sortia de les coordenades habituals. Per això va estar a diverses universitats, per això va estar a diversos partits, i la seva personalitat era sempre la dominant. Aquesta és la primera nota. La segona, també molt, molt curta, és que va ser un mestre generós de molts de nosaltres. Dic generós perquè és un mestre que cuidava els seus estudiants, com ja s'ha dit aquí. A mi em telefonava a les 7 del dematí. Fet pel qual, jo sempre m'he llevat des d'aleshores d'hora, perquè a les 7 menys 10 em trucava i em deia: no estàs encara a la màquina d'escriure en aquests moments, perquè era l'any 71-72, es referia si no estava davant de la màquina d'escriure a les 7 menys 10 del matí escrivint un capítol de la tesi. I per tant, ell no només va cuidar els seus alumnes d'aquesta manera, sinó que també es dedicava a buscar-los feina. A molts de nosaltres es va buscar una primera feina perquè en Jacint sempre va considerar que una de les coses principals era fer, com deia ell, bullir l'olla. No? Has de tenir sempre alguna cosa per fer bullir l'olla, és a dir, que un economista pot pensar molt i pot fer moltes coses, però també ha de donar de menjar a la seva família. I això jo ho tenia molt present. I la tercera cosa, que també em repetiré una mica, és aquesta mania, i no és que mania, és una manera de pensar del Ros, de considerar l'economia com una ciència social, que fins fa molt poc jo crec que moltes persones de les nostres generacions, les que es vam incorporar a la feina en els anys 70 o 70 i pico, van caminar en sentit contrari, perquè l'aparell matemàtic, per un moment, l'aparell matemàtic necessari, però per un moment va, diguem-ne, potser deixar de banda aquests aspectes substancials amb la forma d'entendre l'economia. I efectivament, quan en Jacint Ros un dia es va presentar a classe amb una bata de droguer, d'aquelles grises blaves, amb les inicials CS brodades en vermell, doncs vam entendre que ens volia dir que la ciència social era tan respectable com podia ser la bata d'un metge o la bata d'un home de ciències. És a dir, que calia respectar aquests economistes que consideraven l'economia com una ciència social. I acabaré dient que ara, amb aquesta pandèmia que se l'han dut per davant, estic segur que, estigui on estigui, ens recomanaria que les conseqüències econòmiques i socials d'aquesta pandèmia les veiéssim així, com reptes econòmics i socials, no com només reptes econòmics, que de vegades quan veus la televisió o determinats comentaris et penses que alguns economistes estan inventant una manera tècnica de sortir d'aquesta crisi posterior o contemporània, o la pandèmia que tenim. Jo crec que en Jacint, estigui on estigui, segur que ens recomana que la veiem des del punt de vista econòmic, però també social. Gràcies. Moltes gràcies, Clavera. I ara em plau donar-li la paraula al meu amic i col·lega de cursos de doctorat, el Xavier Farriols. Bona tarda a tots. Abans que res, doncs, la satisfacció de poder compartir la paraula amb tots vosaltres, amb l'acord del Jacint. Per mi ha estat un goig molt, molt important, doncs, poder ajudar amb la coordinació del llibre aquest d'homenatge. De fet, ha estat una manera de comprovar
la quantitat, qualitat i varietat d'afinitats, no? que va gaudir i que va gaudir durant tota la seva vida. Jo el vaig conèixer a l'any 73. El vaig conèixer a l'any 73 quan ell va accedir molt amablement a venir a fer una conferència amb una associació de cultural en la qual jugàvem a futbol uns quants estudiants, perquè estàvem estudiant. Mira, aquí he trobat avui l'anunci en el qual ell estava juntament amb en Carreras, en Antoni Montserrat i l'Ernest Lluc. Va accedir molt amablement a venir amb aquestes xerrades i ens va parlar d'agricultura espanyola, que és l'única vegada que li he sentit parlar d'agricultura, això és la veritat. I recordo aquest acte perquè a darrere hi havia dos policies de la Brigada Social amb una gabardina allà fins a baix, allò vigilant, no?, que no digués cap barbaritat. No? O sigui que em va quedar molt gravat aquest acte, que va ser molt simpàtic. Des d'aleshores hem mantingut una relació molt cordial i molt, molt intensa, això és la veritat, perquè hi ha hagut bastant contingut. Destacaré tres fites que penso que són les que poden ajudar, que poden donar, que ser interessants per tots vosaltres. La primera que vull remarcar és arran de la presentació de la meva tesi doctoral, que la va dirigir el doctor Bastida del seu departament, precisament, Rosan Ravella, i era sobre sistemes econòmics. Des d'aquell moment, com ha dit abans en Jordi, ell seguia molt, quan ell va ser també president del tribunal, seguia molt la gent que ha tingut amb tesis i tot això, i realment és veritat, perquè moltes vegades ens trucaven per parlar de què? De les possibilitats de que des de dintre del sistema econòmic hi haguessin iniciatives de millora i de reforma. Ell, com jo, estàvem convençuts que hi havia dificultats, les havíem identificat, però també hi havia moltes possibilitats, hi havia la viabilitat de trobar aquesta reforma des de dins i hi havia la conveniència a partir d'una ideologia que havia de ser molt ferma i tant en fins, com destacava el Jordi, com en mitjans. No? O sigui, sempre destacava aquesta idea en Myrdal de fins i mitjans. Amb l'epíleg del seu llibre autobiogràfic, ell parla de la millora social com a objectiu màxim de qualsevol actuació econòmica. Parla concretament de conjuminar l'equitat amb l'eficiència com a única sortida perquè hi hagi una utilitat social amb les accions econòmiques. Amb aquesta idea ens hem quedat amb aquest apartat. I amb la segona fita que volia destacar, torna a estar present el mateix afany de compatibilitzar equitat i eficiència. Quan parla del futur de Catalunya, va fer aquest llibre el 2009 sobre el futur de Catalunya. El 2000, per cert, hi ha una crítica valorativa molt interessant de Miquel Rubiola al llibre. I des d'aquell moment, o sigui, 10 anys després de la publicació del llibre, vam estar parlant d'alguna vegada, tampoc és que ens veiéssim tant, però quan ens vèiem d'un tema que ell havia descartat amb la publicació del seu llibre, que és, ell tractava la viabilitat econòmica, però no va tractar ni de la política ni dels processos detallats de planificació que hi hagi d'una transició, diguem, harmònica, no? I suau. I aquest és un tema que, com que a mi m'ha preocupat, vaig compartir amb ell. No vam arribar a cap conclusió perquè va quedar obert, però bueno, es va interessar molt i sempre va insistir en la idea de que, sigui quina sigui la solució que es pugui trobar, que hi hagi aquesta compatibilitat d'equitat i eficiència. Finalment, un apartat més emotiu per mi va ser que, amb motiu també de que jo havia encapçalat un article, un treball, amb una frase de Stuart Mill que deia que el progrés de la civilització depenia del progrés de la col·laboració entre les persones. I això, bueno, per el que veig, li va agradar molt un dia que em va convidar a dinar, i jo crec que deu fer 9-10 mesos, l'última vegada que el vaig veure, em va regalar el llibre de l'autobiografia de Stuart Mill. Vam comentar-ho molt i me'l va dedicar i em va fer molta il·lusió. I per mi va ser un detall que li agraeixo molt i que va ser molt emotiu. Res més, volia destacar aquestes tres idees importants per a mi.
Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Javier Farriols. I tota vegada que, com he dit abans, l'Adela Ros ha fet esment d'una cosa, però també hi afegeix l'agraïment en aquest acte d'homenatge que fem, que jo vull fer extensiu, ja ho ha fet una mica el Valente Pic, a les 33 persones que vam tenir l'oportunitat i l'honor i el goig d'escriure en el llibre aquest d'homenatge. I ara passaria la paraula al Joan Colom. El Joan Colom, que també me l'estimo molt, com a tots, però per una qüestió també una mica particular, resulta que jo ja de Ganap ja vaig voler fer la meva tesi doctoral, la volia fer sobre ara el que en diuen el marc plurianual, el marc financer plurianual, després se'n deia perspectives financeres de la Unió Europea. Ell era vicepresident del Parlament i vaig demanar, podries, acceptaries ser el meu director de tesi? I em va dir que sí. Després jo vaig canviar per una cosa molt més prosaica, que és tot el tema de la saga Basilea, i per tant, però el meu reconeixement i el meu afecte al Joan Colom, que tens la paraula. Gràcies. Bé, els organitzadors han tingut la gentilesa d'invitar-me a parlar en aquest merescut homenatge en el Jacint Ros Hombravella. En cert sentit, he de dir que no és fàcil, perquè en Cinto va ser un personatge polifacètic, polièdric, com vulgueu dir-ne, va ser sobretot un autèntic personatge. I vaig tenir, com diuen els anglesos, el privilegi de tractar-lo al llarg de molts anys i sota diferents capacitats i contextos. D'antuvi, als anys 60... Perdó? Als anys 60... Hauries de posar l'ordenador, abaixar-lo una mica, que et vegessin millor. Ara, perfecte. Vale. Als anys 60 ja el vaig conèixer com a professor a la Facultat de Pedralbes i tal. Però després, a l'any 70 i següents, va ser quan va formar part de l'equip amb en Cerdà, Trias Fargas, Bricall i altres que van crear l'Autònoma i d'Econòmiques en aquell local que es compartia amb l'Escola Oficial d'Idiomes i una part de la prostitució del barri Xito. I aleshores, en allà, el Jacint ens donava un curs de doctorat, que és el que va donar peu en aquest famós llibre sobre l'economia espanyola de l'autarquia, el pla d'estabilització, que ens ha marcat, penso, a tots. I és un clàssic ja de l'economia espanyola. És un treball que ens va fer entrar en contacte amb l'economia real, amb els agents reals de l'economia, ens va portar allò, gent que havia participat a l'Extraperlo, de tot. Són unes experiències que per als que estàvem encara molt, diguem-ne, sota l'impacte acadèmic, doncs va ser un impacte d'economia real decisiu. En aquells anys, en Jacint va fer també una gran tasca de divulgador i conferenciant, de què també s'ha parlat. Vaig coincidir amb ell després en un altre període, en un altre prisma total, que és el dels anys de la fundació del PSC, a seques, sense sigles posteriors. Que és una època dels primers anys de la democràcia al nostre país, que va ser, per tant, una època molt important, i ell va participar en una sèrie de reunions, inclús allò a Madrid, en reunions federals amb els companys del PSOE. També en aquest període vam fer una experiència que vam estar a punt de crear amb el Jacint i amb en Casauga un departament d'economia pública a l'Autònoma de Bellaterra, cosa que no es va poder tirar endavant. I després ja ens van retrobar a la Sindicatura de Comptes de Catalunya. Quan vaig aterrar, he de dir que allò era un desastre, com se sap prou bé, però vaig tenir molta sort de trobar-lo amb ell. Va ser ell i una funcionària, van ser les dues úniques persones, diguem-ne, que jo vaig trobar de confiança en els moments d'arribar a aquella zona, aquell territori. Va ser una persona que em va donar molts criteris, molts ajuts, en tots els sentits. I ja que s'ha parlat dels seus costums, senyalaré que
ens va impressionar molt, a mi em va impressionar, perquè quan nosaltres arribàvem, que jo havia arribat a obrir la sindicatura alguna vegada a les 8 del matí, ell ja arribava havent llegit tota la premsa, que em semblava una cosa impressionant, perquè comprava els diaris, 3 o 4, en un quiosc del passeig de Sant Joan. Però en Jacint va ser, sobretot, per mi, una gran persona i un gran amic. Com sabeu molts, jo vaig patir una hemorràgia cerebral i ell va estar des del primer dia al meu costat. Em va venir a veure contínuament, cada dia, pràcticament a l'hospital, i va ser una de les persones que més ha contribuït a que jo, més o menys, encara que tingui deficiències i de més, estigui bastant capacitat com per poder inclús intervenir avui. I realment fèiem una vida pràcticament normal gràcies a ell, i fèiem amb ell sempre una paella, molt freqüentment, a Gràcia, on ens posàvem corrent de tot, criticàvem tot el que calia criticar, que no falta, falta. I dic que això ha sigut constant durant molts anys, i diguem-ne que fins pocs dies abans del seu confinament encara vam anar a fer un arròs a la vora de la seva residència. I, per tant, jo he de dir que, francament, a part de tot el meu agraïment per el que ell ha fet per tots nosaltres i per mi en particular, jo no em sé avenir i he de dir que ens ha deixat una gran persona. Moltes gràcies, Joan Colom. I ara em plau donar-li la paraula a l'emèrit Bono i també d'una manera sintètica perquè puguis expressar el que sents, emèrit. Activa el micro, ara. Ah, ja? Sí. En primer lloc, agraït perquè m'hagi invitat a aquest acte, homenatge. Certament ha sigut molt precipitat per a mi, perquè m'entén avui, o sigui, este matí, però agraït ja perquè me permetís dir alguna coseta, poquetes, en 3 o 4 minuts acabe. La primera cosa és que jo vaig conèixer a Ros en la segona meitat dels 60. Ho coneixia abans, però de resmà, quan era estudiant d'Econòmiques en Barcelona. Però en la segona meitat dels 60, la Facultat d'Econòmiques de València, que encara no estava constituïda, però sí depenia de la de Màlaga, va aplegar al tercer curs i van cridar i van contractar a Ros com a economista i especialista en política econòmica perquè explicara la política econòmica. I Ros me va dir, escolta, emèrit, tu voldries estar en companyia meva així i fer-te càrrec del tema perquè jo estaré a cavall de València i Barcelona? I, pues sí, òbviament, perquè a mi m'interessava. I això va ser el primer moment d'un procés llarg fins a la mort. Segurament hi ha coses que no coneguem i que així s'han dit moltes respecte a l'obra de Ros, respecte a les seues preocupacions metodològiques, socials. Vosaltres, en el llibre Homenatge, hem col·laborat, hem fet un treball sobre les preocupacions fonamentals al llarg i ample de la vida política i social, especialment i teòrica, de Ros. No vaig entrar en ells, però sí vaig a dir alguna cosa que m'ha sorprès, perquè coincidís, cosa que dia antes Bequeria i altres, una cosa que és el mestratge del Ros. Això se pot notar així a València, que va estar un any i pico, poc més, perquè no va poder, en funció del procediment i els processos d'oposicions, va ser un catedràtic, que era Condomines, ell va tindre que anar a Barcelona una altra volta, etc. I el cas és que se va interrompre. Però aquest mestratge ha quedat fixe en molta gent, o sigui, economistes que en l'article homenatge
ho reflexem clarament. O sigui, vull dir, això és molt important perquè això dona de si el que és un professor i el que és l'ensenyament i el que és estar ficant-se dins de la problemàtica i totes les qüestions al voltant d'aquesta problemàtica, siga la que siga. Per tant, aquest mestratge inhabitual amb una concepció de l'economia econòmica i social que, com dia també me queria, o sigui, haurà que tindre en compte a l'hora d'analitzar els efectes d'aquesta pandèmia, si això és impossible. No, no és que sigui impossible, és que és molt difícil. Jo l'altre dia llegia un article i dia, bueno, el tema de la pandèmia s'ha d'enfocar des de la salut dels animals, la salut dels ecosistemes, la salut de les persones. És un enfoc interessant. Està, jo crec que per aquí hi ha que anar. Bueno, però si entrarem més coses en relació a aquest tema, òbviament, Ross ha sigut un gran intel·lectual. Si vostès llegeixen i rellegeixen el seu anàlisi de Sardà, tota la seva introducció, o sigui, la seva, no la de el que li fa, que és un professor de Madrid, sinó la seva, tota la visió problemàtica de l'economia metodològica està allí, ja, al voltant de la dialèctica entre el que pensa Sardà i el que ell d'alguna forma pensa a través de Sardà. Bueno, pues això... Bueno, aquest és un aspecte. El segon aspecte és Ros va desaparèixer així, de València, i vam tornar a veure-nos en Madrid, en les suposicions, l'any 2076. Ell optava a la agregadoria de Barcelona, jo optava a l'agregadoria de València. Ell va guanyar en un passeig triomfal. A mi no va ser tan triomfal, però també va guanyar. O sigui, i aconseguirem mantindre aquesta relació al llarg del temps i normalment cada mes o cada... es trucaven i parlaven de tot. És una gran pèrdua. Jo vaig estar parlant d'ell una setmana i mitja abans de que es morira, quan estava a la residència i encara estava bé, jo estava convençut que eixia del tema, però al final va vindre el que tots estem lamentant. Jo crec que el Ros mereix aquest homenatge magnífic de les intervencions que he escoltat per part dels que estem així i més gent que podria col·laborar, no sigui solament virtual, sigui un homenatge ben real, quan s'hi puga fer. Però jo li pregui al senyor Gassols que ho tingui en compte, Anton, crec que val la pena, i podríem, perquè n'hi ha molt que dir, i a partir de les noves situacions que se van a produir, com a conseqüència dels nous events, doncs, encara serà més interessant. I per últim, acabant, és una pèrdua fonamental perquè les suggerències que Ros podria fer en aquesta situació, d'aquesta cruella tan complicada que el procés català ens ha creat a tots els nivells, seria una opinió molt valuable, perquè ell, un altre aspecte que no s'ha destacat, però que ho dic així mateix, una de les coses que feia els últims anys era el que ell dia la pedagogia política. O sigui, ensenyar els mecanismes intrincats de l'economia als dirigents polítics que els volien escoltar. I alguns els escoltaven. Per tant, és una situació esta molt dolguda i personalment a mi m'ha pegat un sopetó molt fort. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Emèrit.
I ara, finalment, i també amb una certa brevetat, et demanaria també el benvolgut Pere Puig, amb qui també vaig tenir l'oportunitat de participar a la Junta de la Societat Catalana d'Economia, que et diguis el teu pensament envers el Jacint. I abans de tot, perquè no sé si ho llegiu, però la Maite Soler, que és la presidenta de la Comissió d'Economia Social, diu a tots nosaltres que el Jacint la va ajudar molt amb ella i el col·legi perquè, i també el Consejo, perquè l'economia fos una matèria d'estudi obligatòria en els ensenyaments reglats i per a tothom. No s'ha acabat d'aconseguir, però ella agraeix tot el que va fer d'articles, els mitjans, etc. al ROS. Pere Puig, tens la paraula, sisplau. És una salutació a tothom. Després d'aquesta llarga, intensa intervenció dels meus companys, anuncio que ha passat una hora de 45 minuts. Intentaré, si en 7 o 8 minuts us ho faig venir el que jo preveia de fer. Bé, jo em considero una persona que no he estat deixeble, malament, de Rosa Pavella. Soc massa gran, segurament, i no vaig tenir aquesta sort. Però sí que vaig col·laborar amb ell diverses vegades i d'aquestes col·laboracions us en faré estalvi, només que dius que quan jo era estudiant vaig treballar al Servei d'Estudis del CEM i vaig estar, per tant, al Centre Meteorològic, Estudis Meteorològics. Bé, després més tard a Metro 6, a Madrid i a Barcelona, anem a estar en una empresa d'investigació de mercats investigant, fent, per tant, economia aplicada. I després l'he anat seguint en moltíssimes ocasions, en conferències, en trobades, amb una persona d'una bonhomia impressionant i un sentit irònic. Les meves paraules n'hi ha molt lligades a tres coses que em plantejo sobre els dos i una de les quals li diré que el Jordi Becaria, el que m'ha ajudat molt, perquè en el epíleg de les memòries que el Ros va escriure quan es va jubilar de catedràtic de l'Autònoma, realment es troba una mina de coses, a vegades desordenades, però molt fèrtils. I aquestes són les que m'han donat preu a una interrogació sobre la vida d'un Ros, el que jo tant he apreciat i que penso que ell era compartir els aprecis amb molta gent, encara que mai era un home que s'estigués quiet. Això no calia esperar-ho d'ell. Bé, les tres coses que vull dir tenen que veure, a primer que res, amb recordar els seus escrits de primera època. Bé, jo diria que una cosa que defineix, una de les tres coses que poden definir l'amic Ros, està continguda en l'escrit que ha fet el Toni Montserrat, extens i profund, que té a veure amb la forma en què enfocava els estudis i les seves classes, difícils classes, a vegades amb l'ambient acadèmic no fàcil, l'amic Ros. Realment, Ros tenia molt clar que no es podia parlar d'economia, i menys de política econòmica, sense explicitar, posar en relleu, davant de qualsevol auditori o qualsevol cercle d'economistes o cercle general, tampoc en les PEMSA, quins eren els valors els compartia. Aquest és una premissa de la manera d'enfocar en els estudis, té llibres sobre els quals tracta de la política econòmica que ell ambiciona com a matèria d'estudi, i això queda clar, evidentment, és una línia que li ve de Mirdal, que li ve de la manera en què el Ros tenia dintre d'ell mateix, en la seva ment, el que no es podia fer models abstractes. S'ha parlat de la matemàtica, no hi parlaria jo negativament de la matemàtica, però sí de l'abstracció per l'abstracció. De la calibració, un tema interessant, per cert. No m'hi estendré tampoc. Bé, darrere de tot model de teòric d'economia en tota política, hi ha d'haver sempre una proposta que analitzi els valors que es troben darrere d'aquest model o d'aquestes propostes que es puguin fer per part d'un economista expert. I aquesta és una tendència que el Ros tenia, com he dit, molt arrelada. Segona qüestió. Tots hem vist, i ho heu exposat al llarg de les intervencions diverses que hi ha hagut, que el Ros era un home d'una tendència a canviar, bé, que qualsevol personatge que no fos ell, podríem dir que era, vaja, quasi bé malaltissa, o en tot cas molt accelerada, molt precipitada. I a més era un home que feia aquests canvis sense, anava a dir, encomanar-se a Déu el diable, però més aviat diria, sense prendre compte dels recursos de què disposava. Ell sabia que era un home capaç, ho ha demostrat al llarg de la vida, i llavors es llançava, literalment, a un seguit
d'aventures o de projectes, més que aventures serien projectes, en els quals jugava fort, moltes vegades sense els recursos necessaris, sense el recolzament dels poderosos. Potser després en trobava de poderosos. L'alcalde de Portillo segurament en va ser un, no? I tants altres. Bé, jo no faré ara, ho tinc escrit, no faré l'itinerari, que serien 9 etapes, que són prou interessants, i que parteixen de la manera que ell arriba a ser docent, com a docent universitari, als anys 50 i 60. En aquell moment jo només me'l retrobo, com he dit abans, en el CEM, però ell realment, fins que no arriba a anar a Madrid i ha deixat aquell moment ja la universitat, ha passat per la London School, com ha dit també el Toni Montserrat i altres, i guanya un concurs de la Confederació Espanyola de Caixes d'Estalvi i fa la primera publicació, les caixes d'estalvi o d'ahorro en l'economia espanyola. Aquest consagra una primera visió sobre el món de l'estalvi, evidentment, que no és cap broma, perquè l'economista Ross en aquest moment aterra en un tema complicat. No explicaré en quin sentit ho dic, perquè no m'estendria i ja porto a minut i mig. L'experiència de treball a Madrid l'abandona en un moment que no és gens fàcil, no té recursos. I crema, ho diu ell, els memòries que ha escrit, crema les naus, se'n torna a Barcelona i no sap què farà a Barcelona. Però quan arriba a Barcelona té l'oportunitat de vèncer aquesta tornada no fàcil perquè li sorgeix com a oportunitat la plaça d'assessor econòmic financer a ple temps, que fa, li durarà un any, a la Comissió Comarcal d'Urbanisme en plena dedicació, com he dit. Bé, està bé, és un canvi fort, molt fort com els seus, que aterra bé. Arribem a una altra etapa en què celebra una perspectiva acadèmica que aprofita, que és la creació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquesta té dues etapes, el Raval i Vilaterra. Algú confessa que el Raval li va encantar, perquè a més era lliçonador, com diu molt bé el Ros, i allà jo coincideixo en aquell ambient, perquè jo també estic amb en Trias Fargas a l'etapa de fundació de la Unió de la Universitat de Vilaterra, la futura Universitat de Vilaterra, que llavors era autònoma, només de Seques, autònoma del Raval. Ell diu que li apassiona ensenyar en aquell entorn perquè mestres poden aprendre i sobretot estudiants, molts ells fills de la burgesia, entendran moltes coses estant en aquell cercle del Raval. I ho practica. I porta empresaris i diferents gent que l'ajudin a preparar les classes, bueno, a presentar les classes, perquè les prepararà ell, evidentment. I això l'anima moltíssim. Està en un entorn universitari, que ell estima, però que el veu fèrtil en molts altres sentits de l'ocupació, ho veurien altres professors més diguem, acadèmics tradicionals. Quan va a l'autònoma, no és que s'estigui poc any, perquè tot plegat són 14 anys. Com diria l'Estapé, victòria, sou els que més, sou els que més. No hi ha altra universitat que l'hagi tingut tant de temps. Però segurament arriba un moment en què esgota també aquest cicle a Vilaterra i llavors ja fa baixa voluntària catedràtica a la universitat i arribarà a la Universitat de València, que ocuparà el lloc del Josep Gené, un bon amic de molts de nosaltres, i que havia deixat un rastre molt positiu de col·laboració i de gent entregada al món dels estudis d'economia, de política econòmica, i em penso que cal reconèixer una vegada més que en Ros aterra allà, no deu tenir fàcil començar, perquè supleix un brillant economista que en aquell moment ha anat cap a la Càtedra de la Universitat de Barcelona, però en aquell moment hi aconsegueix captar nous deixebles i fertilitzar aquell entorn. Bé, em sembla una cosa simptomàtica. Bé, no m'agradaria massa més, però després d'això ve un Ros que fa un salt a la sindicatura de comptes, bueno, el també catedràtic a València, evidentment, però després ja salta a la política, a la sindicatura de comptes, és un tema que no prefereixo no tocar, tampoc és un tema que jo conegui. Bé, la pregunta que us he dit al començament. A què obedeix aquest model de comportament tan sincopat? Valent, en certa manera. A vegades desaforat perquè no té recursos ni ningú que l'apadrini. L'Estapé estava lluny. Després arriba
a tornar a tenir relació amb el saber. Però la qüestió és que pregunto, què podem imaginar que explicaria la manera de comportar-se d'un home com ell, fèrtil, entregat a la feina, però que fa aquests canvis? És la d'un corredor ciclista que accelera perquè els altres acceleren? No m'ho crec. Gens. És la d'un excursionista que perd el camí, que no sap ben bé on va i que després el troba de casualitat, o és molt savi, el troba sempre, i ha de canviar? Tampoc. Jo em quedo amb un tercer model. El model que jo posaria és informàtic. És a dir, per mi és la tècnica, bueno, la manera de procedir de l'amic Ros, és la del reset informàtic. Ell necessita resetejar per canviar de lloc i troba el camí a base de no d'oblidar el que ha fet, perquè sempre deixa bons amics i bons col·laboradors, però ell necessita fer un canvi perquè l'entorn no el motiva prou. O ell creu que no podrà motivar prou els que allà estan, no ho sé. En tot cas, necessita fer el reset i el fa. Per tant, la meva resposta a aquesta pregunta, una mica metodològicament tramposa, poder, és que tenim un Ros capaç de fer això. Un Ros que, gràcies a això, ara l'estem homenatjant de tot cor, tots plegats, i que jo em sumo en aquesta proposta amb la il·lusió de ser un més dels que contribueixen amb molta sinceritat al seu acte, aquest acte, i que això ho he fet en 9 minuts. Vinga, gràcies a tots, encantat d'haver estat aquí. Degà, gràcies. El meu president de la societat, també gràcies. El Toni Montserrat, ni que dir-ho, perquè som vells companys, som veïns de l'època d'estudiants, i el Montserrat i jo hem fet de tot a la vida. Per tant, a tots salutació, bé, Reventós, Colom, que encara estem movent-nos per aquests mons, el Clavera, que el tinc de veí, a València hi vaig poc, però la meva àvia era de Borriana, o sigui, això ja em dona també una pista, i bé, Volantí Pic, salutacions, Bequeria, gràcies per l'ajut que m'has prestat. A tots, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Pere Puig. I ara, finalment, per cloure aquest acte, que ja estem una mica fora del temps que ens havíem programat, tindrà la paraula el president de la Societat Catalana d'Economia, el benvolgut amic Eduard Arruga. Moltes gràcies. Penso que se'm sent. Sí, sí, que se't sent. Ara no, ara no. Ara sí. Ara, doncs ara sí. He tornat a canviar. Moltes gràcies, Anton. Dues coses per acabar, que seran de 2 minuts. Primera, agrair a tots els que heu participat, l'Anton Gasol, Valentí Pic, Antoni Montserrat, Francesc Reventós, Jordi Bequeria, Joan Clavera, Xavier Ferriols, Joan Colom, Pere Puig i Emèrit Bono. Et deixo pel final, perquè no sé si recordes, Emèrit, que tu i jo érem companys de curs. Eh? I també vam rebre algunes manifestacions directes de part d'en Jacint Ros. Bé, moltes gràcies a tots, en primer lloc. I així, Anton, et vull donar una satisfacció. Hauríem omplert avui l'auditori de la nova seu del Col·legi d'Economistes de Catalunya. O sigui que gairebé ha sigut un èxit. Sí, sí. No respectaríem omplint-la, no respectaríem les normes que ens imposen de distància social, etc. Però l'ompliríem amb les versions antigues. Segona qüestió que vull dir és en Jacint Ros ens ha deixat físicament, però només físicament. Vosaltres heu demostrat tots avui que en Jacint Ros ens ha deixat una gran petjada. Per un costat, en els llibres. El primer llibre, L'aptitud financera de Catalunya, que va fer amb l'Antoni Montserrat, i podríem dir l'últim seu, encara que no l'estit ell, que és l'homenatge, que el llibre homenatge amb el qual hem organitzat aquest acte. El primer només el va fer amb en Antoni Montserrat. L'últim l'ha fet amb altres 34 persones de la seva branca. Economia, però també hi ha un enginyer, hi ha
altres persones que han treballat en aquest llibre. Vull dir que ha quedat. I entre aquest llibre primer, L'aptitud financera de Catalunya, de l'any 67, i aquest del 2019, són 52 anys amb els quals en Jacint Ros ha produït moltes coses. I finalment, perdoneu-me, un epitafi. Com ell va dedicar el llibre L'aptitud financera de Catalunya amb una petita frase. Potser la veureu aquí. Diu, en Ramon Ros Pla, home que va estimar la veritat i, per tant, bo. Per tant, bo. És a dir, en Ramon Ros Pla, el seu pare, home que va estimar la veritat i que, per tant, era bo. Perdoneu, no m'heu de perdonar. En Jacint Ros també era bo. Moltes gràcies i bona nit. Bueno, i ara, encara que només siga jo el qui tinc el micròfon obert, faríem aquells actes, si estés en públics, i aplaudiríem. Adéu i gràcies. Adéu-siau.